Sentir parlar valencià en l'Alqueria Blanca va agradar a l'audiència. Però, i llegir? Agradaria al públic llegir en valencià sobre els estimats personatges? La Fundació Bromera va pensar que sí. Ara, llegir en valencià més fàcil que mai. Teníem familiars que estaven molt implicats i que veien cada setmana els capítols. La història del nostre poble contada pels seus protagonistes. Vam distribuir més de 222.000 exemplars. Això vol dir que la campanya va ser molt exitosa. En total vam fer cada any 13 llibres i el que fèiem era narrar en primera persona cada capítol. Recorden vostès la partida del meu Jaume amb el Zurdo? I el pare i don Cipriano jugant al dòmino? Agafarem un personatge en col·laboració amb els mateixos guionistes de la sèrie i contàvem els detalls que no havien sigut contats en televisió. Per què? Perquè hi havia coses que nosaltres escrivíem i després no rodaven. Jo vaig tenir l'ocasió de llegir-los tots i després hi havia un qüestionari. Un qüestionari que estava imprès en les pàgines del diari on hi havia una sèrie de preguntes sobre el llibre. Jo veia tota la sèrie i sabia més o menys les preguntes que formulaven allí, les sabia concretament totes. Després de contestar les preguntes, havies d'enviar-ho per carta i recorde que cada setmana rebíem centenars i centenars de cartes. És que el premi era molt sucós. Veure per dins l'Alqueria Blanca, entrar en el món dels Falcó i dels Pedreguer. A qui no li fa il·lusió havent viscut en l'època Issa? Això és tornar a viure de xicotet una altra vegada. Buscaremos un lugar para amar y soñar este fin de semana. I per si no fora prou regal ja, un d'ells eixiria d'extra en un capítol. La primera edició va ser Mariola, de l'Olleria. Molt bé, molt bé. Una experiència inolvidable, tots. Sobretot perquè tinc així la dreta. Això és un dimoni. Eres tu? Com estem? En la segona, Miguel Ángel. Vaig tenir l'ocasió de ser jo, cosa que em va alegrar molt. Un somni fet realitat per a qualsevol fan. Estar en actors que tu veus per televisió i dir, vale, vas que participar i estar en ells, això comporta, per a mi, una responsabilitat. Allí vaig tenir que actuar estant com si fos un ciutadà, un client d'un bar. Va ser molt il·lusionant. Jo vaig tenir molta il·lusió d'estar i jo dic una cosa, ho tornaria a fer, ho tornaria a repetir, sense cap de dubte. Hi ha gent professional que comença per extres. L'Alqueria serà recordada per moltes coses, especialment per haver sigut la sèrie més vista i més longeva de la cadena, però també per haver sobreviscut al tancament.